Diuen que la història sempre l'escriuen els guanyadors i nosaltres, els catalans, de vegades oblidem que vam perdre la Guerra de Successió al segle XV i amb ella l'Estat català i posteriorment la Guerra Civil Espanyola del segle XX. És per tot això que des de ben petits a l'escola ens ensenyen que la història de Catalunya no existeix i la història que ens expliquen, l'espanyola, és com un conte de fades que nosaltres assumim sense la menor reflexió o crítica intel·lectual. Sobre la descoberta d'Amèrica, encara avui, ja al segle XXI, ens expliquen que en Cristòfor Colom era un estranger, plebeu, de professió llaner, sense estudis de cap mena, que pràcticament no sabia escriure i menys encara navegar, i nosaltres ens ho empassem sense preguntar-nos si això seria possible en una època com aquella de finals del segle XV. Podria una persona amb aquest perfil dur a terme l'expedició marítima més important de la història? Podia aquell llaner passejar-se per les principals corts d'Europa de l'època sense cap mena de problema? No ens preguntem mai com aquest estranger va poder no solament aspirar als títols de virrei, capità general i almirall, sinó que els va obtenir del propi rei d'Aragó i comte de Barcelona en Ferran II el Catòlic, i com és que tots aquests títols són clarament de caire català. Fixem-nos que en ser aquests títols amb caràcter hereditari, en cas de no haver estat espoliada la família, els Colom hagueren estat una de les nissagues més poderoses del món. És una qüestió per reflexionar, i de ben segur que en els propers capítols veurem que la realitat no té res a veure amb la història de ciència-ficció que els diferents estaments mantenen encara artificialment. Cercle Català d'Història, www.cch.cat, el portal de referència en recerca històrica del nostre país. Visita'ns!